Hola, bon dia. Avui dia és Sant Esteve, he tornat a casa dels meus pares per a fer uns canelons assessorat per la meva mare. Per començar hem anat a comprar 300 grams de gall d'indi, 300 grams de vedella, 300 grams de cap de llom i una mica de cansalada virada. Tot això ho tallarem a trossets petits i ho cobrem a la cassola. Bueno, ara estem acabant de tallar tota la carn. Sí, m'he deixat per final el gall d'indi, el pavo. Ja queda poquet. Tenim la cassola al foc ja. Així una vegada acabem de tallar la carn, la podrem ficar al foc. Veieu? Aquí tenim la carn, tota tallada de trossets. Tenim la ceba preparada, la tomata i el gotet de vi ranci. I ja comencem el procés de ficar la carn al foc, sí? Vinga, fins ara. Estem amb el procés ja, tenim la carn bastant cuita, fiquem la ceba. Remenem una miqueteta. I també fiquem una mica de vi ranci, amb suavitat. Ben barrejadet. I seguim amb el procés. Ja estem acabant el procés de coure la carn. Puja una oloreta bestial. Hem tirat una cullerada de farina i ara acabarem tirant mig litre de llet. A veure com quedarà. Una vegada tenim la carn cuita, la passarem per la maquineta i farem carn picada. Veieu? Això ho fem tot de casa. Ja tenim, hem cuit la pasta de la típica del pavo, uns 14 minuts, i ja la tenim aquí escampada. I ara és el procés que més m'agrada. Escamparem, ficarem la carn que hem cuit a cada caneló. Tenim aquesta mànega i així la mida sempre la mateixa. Veieu? Fàcil. Abans ho fèiem amb cullera, però ara ens hem modernitzat una mica més. I un cop tenim els canelons aquí repartits, toca ficar la bechamel. Veieu que hi ha els canelons aquí tots ficadets ben bonics, ficarem la bechamel. Anem repartint. Fins a tenir-los per forn. Ara ho arreglarem una miqueta més. Sí? I ara la part final de ficar una mica de formatge amb aquesta maqueta tan xula que té la meva mare. Veieu? Ja tenim els canelons preparats i els ficarem al forn a gratinar. Veieu? Arribem a la part final, a veure com hauran sortit. Mireu, no podeu olorar, però brutal. Ja només em queda desitjar-vos bon Sant Esteve a tothom, gaudiu dels canelons, disfruteu molt, salut!